del circuit en categories sub-13 i sub-15 n'han disputat aquesta fase final. A més de promoure la competitivitat, aquesta iniciativa vol fomentar també valors com esforç i superació. Aina Maria Parera, la mare d'estanista Manacorí, que a més presideix la fundació, ha vist les semifinals d'avui. Demà serà l'hora de les grans finals. Nosaltres, és veure que són tenistes, però nosaltres anem un poquet més enllà de tot això, vull dir, els torneig, el que hem volgut és que no només se centrés en la pràctica tenística, sinó que també hi hagués un extra que fossin els valors, o sigui, aquests al·lots no només fos anar a jugar a tenis.